Benvinguts tots i totes a la Universitat de Vic i a aquest acte de commemoració del 10è aniversari del seu reconeixement, que per a mi és un goig i un honor de presidir. I moltes gràcies també a la vostra assistència, una presència que entenc com una clara mostra d'estima cap a la nostra universitat. En primer lloc, té la paraula el doctor Jaume Pagès, a qui vull agrair la gentilesa d'haver acceptat de pronunciar la conferència que porta per títol La Universitat, Evolució i Perspectives de Futur. Un títol que escau perfectament en un acte com el d'avui. I si el títol és escaient, m'agradaria remarcar que encara ho és més el nostre conferenciant. Aquí vull presentar, deixant de banda altres aspectes de la seva trajectòria professional. Estic tan convençut que la feina que fem a les universitats és una feina positiva i que cal ampliar, estendre, profunditzar, etc., que per mi és un motiu de festa el naixement de qualsevol nova institució universitària. Sobre la taula tinc una cita gravada que també diu: si trobes cara la formació, prova la ignorància. Val la pena a vegades considerar les alternatives. Jo, després de 35 anys de dedicar-me al món universitari, m'he refermat en el convenciment que el que fem és positiu i estic ben satisfet de la decisió que vaig prendre de jove de dedicar-me. Jo he viscut i visc intensament al món universitari, he viscut un gruix d'experiències que probablement poden ser útils a l'hora de muntar una perspectiva i una projecció cap al futur. El gruix és tant que és difícil destriar i aleshores m'he vist obligat i crec que és una feina. La primera constatació és que el món canvia i que en els darrers anys també ha canviat. Si prenem com a referència 15 anys enrere, per exemple l'any 92, un any emblemàtic per Barcelona i per Catalunya en general, no sé si tenim consciència que en aquell moment internet, el que es diu internet a nivell social, pràcticament no existia. Va ser l'any 92 exactament, l'any en què es va començar a estendre una iniciativa que estava tancada en entorns de recerca, en entorns, en alguns casos, militars, i que no es havia generalitzat ni socialitzat. Per tant, això fa 15 anys. I una altra paraula que avui dia l'utilitzem i l'utilitzen els mitjans de comunicació correntment, quasi a diari, l'any 92 no existia, que era globalització. Aquesta és una paraula que té menys de 15 anys. Es refereix al luxe i l'elegància. És evident que el canvi generacional és un motiu de canvi de la societat. Diu, té maneres de fer grolleres i desprecia l'autoritat. Prefereix la xerrameca i divertir-se en lloc de l'honest esforç del treball. Els joves d'avui contradiuen els seus pares, mengen sense urbanitat i tiranitzen els mestres. I aquí pot veure que amb aquest canvi generacional, que comporta judicis com el que aquí s'expressen, aquest pot ser un motiu de canvi. Realment ho deu ser, un motiu de canvi. Però si veiem l'origen de la cita, és una cita de fa 2.500 anys, que em fa pensar a mi que per la seva actualitat en el món universitari i fora universitari, a la millor resulta que el món, amb algunes coses, no canvia tant. I en particular, a la millor, en aquest tema de la valoració de la joventut, doncs no hem avançat molt en 2.500 anys, i estem, jo crec que aquesta cita que s'atribueix a Sòcrates avui dia la podria fer seva bastanta gent.